En aquest exercici ens parla d'un projectil que viatja per l'espai a una velocitat de 40 metres per segon i que té una massa de 0,5 quilograms. En un moment donat es produeix una explosió del qual surten projectats dos fragments, un a una velocitat de 70 metres per segon i d'una massa de 0,35 quilograms, i l'altre només m'indiquen la velocitat. Surt una velocitat de 120 metres per segon. No ens indiquen la massa, però fàcilment la podem deduir. Si inicialment tenien 0,5 quilograms i un dels fragments fa 0,35, l'altre fragment farà la diferència, per tant, 0,15 quilograms. Molt bé. Les fórmules que poden estar implicades em demanen l'energia que m'ha portat a l'explosió. L'explosió és una reacció química que transforma l'energia química del cos en energia de moviment, d'expansió. Llavors, en el sistema hi ha hagut una certa aportació d'energia deguda a aquesta explosió, i és el que ens demanen calcular. Fórmules que poden estar implicades, com que estem amb energia mecànica, l'energia mecànica és igual a l'energia cinètica més energia potencial. També podem parlar de l'energia cinètica com un mig de la massa per la velocitat al quadrat, l'energia potencial que ja la coneixem també com massa per gravetat per alçada, i la llei de conservació d'energia que ens diu que l'energia mecànica 1 és igual a l'energia mecànica 2 al final del procés, però aquí he deixat un espai perquè hem de tenir en compte, aquí m'he deixat la M, hem de tenir en compte l'aportació d'energia per part de l'explosió. Per tant, l'energia mecànica inicial més l'aportació energètica de l'explosió em generarà l'energia, em portarà l'energia mecànica final del cos. Bé, anem a resoldre l'exercici. Partim d'aquesta última equació. Energia mecànica 1 més l'energia de l'explosió serà igual a l'energia mecànica 2. Desglossem. L'energia mecànica 1 és l'energia cinètica 1 més l'energia potencial 1 més l'energia de l'explosió igual a l'energia cinètica 2 més energia potencial 2. Bé, en aquest exercici en les dades no m'esmenten res en relació a l'alçada a la que vol el projectil. Per tant, davant la falta de dades podem obviar l'energia potencial i ens concentrarem en l'energia cinètica. L'energia cinètica, al principi, és la que té el projectil, més l'energia de l'explosió, serà igual a l'energia cinètica del final. Però com que al final tenim dos cossos, separarem aquesta energia cinètica del final com a energia cinètica del cos A més l'energia cinètica del cos B. És un sistema format per dos cossos. Substituint la fórmula d'energia cinètica, doncs bé, trobem que un mig per la massa al principi, per la velocitat inicial al quadrat, més l'energia de l'explosió, que és el que estem buscant, serà igual a l'energia cinètica un mig. Aquí m'ha quedat aquest 1 una mica estrany. Bé. Un mig per la massa del cos A per la velocitat del cos A al quadrat més un mig per la massa del cos B per la velocitat del cos B al quadrat. Tenim totes les dades, excepte l'energia de l'explosió, tenim totes les dades, per tant podem anar substituint els valors, i si ho fem, fem-ho ràpidament. Un mig per la massa 0,5, m'ha quedat aquí una mica això, 0,5 per la velocitat, que són 40
al quadrat més l'energia de l'explosió és igual a 1 mig per la massa 0,35 per la velocitat del cos A 70 al quadrat més 1 mig per la massa del cos B 0,15 per la velocitat del cos B que és 120 al quadrat. Si fem els càlculs obtenim aquí, això són 400, aquest sumant ens donarà 400 més l'energia de l'explosió serà igual a 857,5 més 1080. Si realitzem els càlculs, a partir d'aquí ja és molt fàcil aïllar l'energia de l'explosió i el resultat que em donarà és que l'energia de l'explosió és igual a 1537,5 joules.